Bones, soc Marc Brunet, de la Ràpita, soc un rapitenc a Anglaterra. Això és el rapitenc que us ensenyaré i és un raconet del Delta i de la Ràpita a Frome, a Somerset, a Anglaterra. El rapitenc està a un carrer que es diu Cheap Street, i això, el carrer Barato. El curiós d'aquí és que té el rieret este d'aquí, que abans això era el carreró de detrás de les cases. El carrer principal està aquí detrás, que és un carrer molt estret, i això abans l'utilitzaven pels cavalls, els carruatges, per poder ficar el que venia dels cavalls a l'aigua i les cases. I era el carrer Barato perquè era el carrer més brut, diguéssim. Ara és un dels carrers més bonics del poble i quan quasi tota la gent que passa pel poble passa per aquí, d'entrada o de sortida. No hi has caigut mai? Jo no, però cada setmana veig com a 3 o 4 persones que cauen. Està el noi que em porta el peix, que el porta cada divendres fica el peu dins de l'aigua a les 8:30 del matí. Cada divendres. Sí, ara anem a fer una volteta per Frome, que ja dic, és un poblet molt menudet. Eren 26.000 habitants. Bon i passeig a Cheap Street, una de les condicions que tenen que tingues que ser independent. Protegir, però també promocionar el producte que es fa aquí. Aquí o a la Ràpita? Aquí o a la Ràpita, clar. També l'accepten. M'ha donat la impressió que no mengen molt bé al Regne Unit, no? O què? Això és un dels clichés que hi ha més malentès, del meu punt de vista. La cuina anglesa hi ha coses molt bones que a mi m'agraden molt. Aquí el menjar és molt d'hivern, de cullera, que li dic jo. Estofats i pais. Tristament, des del meu punt de vista, Anglaterra és com Espanya, que han envaït un munt de països, també han portat moltes coses d'estos països. Per exemple, les espècies, el curri, que aquí dalt les cases de curri, els restaurants de curri són fantàstics. Aquí tinc el cuiner, per exemple, que són el carnisser, que són amics meus. Aquí jo vinc a comprar la carn per casa i la carn pel local. Enyoro el menjar del Delta, però que he tingut la gran sort de que la dona cuina molt bé. Jo li ensenyo a cuinar del Delta i ella m'ensenya a cuidar típic anglès. I això que està fent què és? Això és tito. Com es diu? Turkey breast, yeah, for Christmas. Pavo. Put in the freezer and save a lot of money. A Frome jo vaig vindre de Bristol, vivia a Bristol abans, amb la meva dona Alice. Com a bon rapitenc que soc, ens agrada molt la jarana i sortíem molt. I ja quan vam tenir la xiqueta vam vindre aquí i em vaig donar compte que era un poblet molt menudet, però és molt... Jo li dic que és, en anglès li dic que és un nice, boring place, que és un poble, un puesto molt bonic, on te pots avorrir molt bé, si és que té algun sentit. Forma part de Somerset, que seria com la comarca. Aquí li diuen counties, i Somerset ho comparo molt en el que seria el Delta, per la manera de parlar, que són més, no sé, l'accent és més tancat i més original. I a part que hi ha molta indústria de grangers i que ho comparen amb el que seria l'arròs, per exemple, o hi ha molta gent del sector primari. Jo sóc de poble i els de poble tirem cap al poble. This is Nick, the councillor. And you also need people like Mark who care and respond and are brave enough to set up a business that's different. Canvien cada any d'alcalde. L'any passat ne teníem un que era Andy, que era un tio que fa 2 metres, i que és un bateria d'un grup de heavy metal, que és el de construir la democràcia que diuen ells. És gent atípica, normalment. No veràs l'alcalde amb la gorrita vega atrás i amb el xaleco i coses així guais. Busquen la manera de crear un sistema que funcioni per a tots i no una manera de funcionar per al sistema. Això seria el que era l'església abans. Una pasteleria, fan pa, fan pastes, i la zona de detrás fa fer events, fan classes per a crios, hi ha ioga, hi ha una zona d'art també, per exemple. Des que m'agrada molt d'Inglaterra és el col·legi de la xiqueta, per exemple, que es basen molt en la llibertat dels crios, de la salut mental dels xiquets. Ells fan ioga, fan meditació, els ensenyen molt el que diuen well-being, que vol dir el cuidar-se, diguéssim. Ok, Marc, ens ensenyes el rapitenc? Benvinguts a lo que és el rapitenc.
Aquí teniu el que és la zona de la deli, diguéssim, dels productes. Com podeu veure, de les coses més boniques que tinc, l'arròs del Delta. Tenia totes les varietats, el que passa és que ara ja les he venut quasi totes i també tenim les olives Blai, de bot, l'olifages, en la varietat de morrut de Millanes. La majoria de productes són espanyols, però el meu somni o l'aspiració és un dia poder tindre la majoria de productes de les lleixes que siguin del Delta. Ara perquè se m'ha acabat l'arròs montsià, que era el que tenia al Delta, i sempre em feia molt de goig de dir, pues jo soc d'aquí, i els ensenyo la ràpita, que és molt bonic. Ja Mingo, per exemple, era pescador i feia un suquet de peix molt bo, els expliques què poden utilitzar, quins productes, i els agrada molt el fet de sentir-se close, de sentir-se més a prop si els expliques alguna curiositat del producte. Aquí tenim Martin. Ai. Martin. Això era la cuinera, aquesta de vuit crema. I, bueno, producte estrella, la truita de pataques. Fem molta varietat de gustos. Una fotografia antiga de la Ràpita, aquí, això és el barri del Chicago. Aquesta foto m'agrada molt perquè aquí se'n va néixer Munyaio Pep. Tenia una botiga, tenia una polleria Brunet. Mitja família eren mariners de professió i l'altra mitja família eren mariners de disfrute, d'anar a pescar i sempre anàvem a la Matuta, que diguem allà baix. El que és parlar de menjar i vendre coses m'agrada molt i aquí els agrada també que els ho venguin coses, saps? Pan tomata, truita de pataca, plat de pernil i boquerons i anxoves. Simplicitat, però en un bon producte. Soc de la Ràpita de tota la vida i ara ja farà 12 anys a Anglaterra, me'n vaig entrepar 3 mesos i ja aquí estic. Vaig estudiar a l'Ametlla de Mar per ser patró d'altura i a Bristol portava barques. Ja vaig arribar aquí dalt, vaig conèixer la que és la meva dona, Alice. A mi m'han acollit amb els braços oberts. Tens una mica de territori al cos? Sí, bueno, lo que és lo Delta, que és en la lletra grega Delta, pues, en vez de fer-me el típic dibuix del Delta, vaig decidir fer-me algo més simbòlic per portar el terreno, la terreta en mi. El nom de la botiga va sortir... La meva dona va dir, t'has de dir lo Ràpitenc. Un dels meus somnis és donar a conèixer el que són les Terres de l'Ebre i la Ràpita a l'exterior, i no només Espanya o Catalunya, que és molt centralista, sinó les Terres de l'Ebre en general. Hi ha la possibilitat d'agermanar la Ràpita en Frum? La dona que se n'encarrega dels agermanaments aquí a Frum, vam vindre a fer el sopar de Nadal aquí al local, i em va dir, a veure si ho movem, i que sí que és una cosa que seria bonic. Si alguna vegada veniu a Anglaterra, voleu parlar català i voleu menjar unes tapetes bones, doncs ja sabeu on vindre. I ara ja vos deixo que tinc gana i és hora de vermut aquí dalt.